Hola, sóc el Xesco Gomar, president delegat de l'àrea d'Espais Naturals i Infraestructura Verda de la Diputació de Barcelona. Estem en un moment de canvi climàtic i això ens exigeix resiliència i adaptació en els 14 parcs naturals que té la xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona. La protecció, la conservació i la difusió d'aquest patrimoni natural esdevé estratègic per la Diputació de Barcelona. Les prioritats de l'àrea d'Espais Naturals i Infraestructura Verda podríem resumir-la en 4 grans accions. La primera és la gestió d'aquests 14 parcs naturals. Estem parlant de més de 100.000 hectàrees i 103 municipis amb els quals treballem dia a dia per la gestió d'aquests parcs. La segona és la prevenció d'incendis. Treballem durant tot l'any per tal d'evitar, quan s'arriba a l'època més complexa de l'any respecte als incendis, que és a l'estiu, treballem durant tot l'any amb els municipis perquè tinguin els recursos per tal de fer franges perimetrals i preparar-se a la protecció, com us deia, d'aquesta gran amenaça que són els incendis forestals. La gestió de l'espai agrari, parlem de més de 100.000 hectàrees, gairebé 70 municipis amb els quals treballem per tal que aquests espais agraris vegin un nou creixement i siguin molt més reconeguts del que són en aquests moments. I per últim, un nou concepte amb el qual estem treballant, que és la infraestructura verda, que podria resumir també el que ja us he comentat, espais naturals, espai agrari, però també arribant a pobles i ciutats i barris perquè la resiliència al canvi climàtic també sigui una realitat. Renaturalitzar aquest espai urbà és fonamental. Generar corredors per connectar els municipis amb els parcs naturals ha de ser una estratègia també fonamental d'aquesta àrea. Tota aquesta feina que us comentava ho fem amb un equip tècnic i humà realment espectacular. Més de 300 persones treballant en aquesta àrea que posen tot el seu coneixement i totes les seves capacitats per tal d'assolir i d'aconseguir tots els reptes immensos que tenim damunt la taula pels propers anys.